per començar, us presento els autors que impartiran aquesta conferència, en Joaquim Tremoleda i l'Antoni Cobos. Joaquim Tremoleda és conservador, arqueòleg del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Empúries i l'Antoni Cobos és catedràtic de llatí a l'Institut Alexandre de l'Orfeu de Figueres. A banda de la seva activitat professional en els organismes on l'exerceixen, són autors de nombrosíssims treballs de recerca, entre els quals hi ha una col·lecció sobre inscripcions medievals dels comtats gironins, dels quals ja també tenen editats uns quants, 3 números, i alguns m'imagino en cartera, no? Sí, en cartera. Fa dos anys, jo crec, 2-3 anys, potser ja, també varen venir amb una xerrada de la càtedra que en aquell moment ens varen explicar les inscripcions medievals de Roses. I ara, com que ho fan molt bé i són molt simpàtics, els hi varen demanar que vinguessin a fer una altra xerrada sobre més inscripcions medievals de l'Empordà. I han triat aquest tema tan atractiu de les pedres perdudes de Sant Pere de Roda, que esperem que les hagin trobades per explicar-nos alguna cosa. En tot cas, moltes gràcies per haver vingut a una altra de les xerrades de la càtedra i a vosaltres per haver acceptat fer aquesta conferència. Com vulgueu. Molt bé, bon vespre. Bon vespre. Bé, hola a tots. Merci per ser aquí, avui que hi ha futbol, sembla que... Però bé, tal com està el Barça, que no perdem res més amb una pedra, però... Molt bé, sempre és un plaer, de totes maneres, Josep i Lluís, venir a Roses, convidats per la càtedra, perquè, bueno, és un lloc que sempre ve de gust venir aquí, amb un ambient familiar i poder-vos explicar alguna de les coses del país. Com deia en Josep, l'anterior que vam fer, que ens van convidar, si el temps passa ràpid, si deu fer ja 3 anys, vam parlar de les inscripcions de Roses, pròpiament de Roses, que n'hi ha unes quantes a Girona, n'hi ha alguna encara per aquí, poques, però quan ens va donar un altre tema ens vam pensar que podia ser interessant un lloc que és conegut per tothom, que és Sant Pere de Roda. Sant Pere de Roda és el gran monestir de casa nostra, és el pal de paller, diríem, i com deia abans també en Josep, com que tant encara tenim temps lliure i no sabem què fer, ens avorrim, doncs ens hem dedicat a fer una sèrie de publicacions en la qual recollim, com deia molt bé abans en Josep, la pegrafia medieval dels comtats gironins. Podríem dir dels comtats catalans, començant per Girona i ja en parlarem. Quan ens jubilem podríem tenir més temps i ja en parlarem. En tot cas, van començar per aquí i van començar pel nord-est, és a dir, van començar pel comtat de Peralada i el projecte seria, com dic, publicar això, però, com diu el títol, a l'àmbit territorial és, evidentment, els ambients gironins, però fer-ho a través de l'administració de l'època, que seria l'administració comtal. És a dir, agafant els territoris dels antics comtats i circunscriure'ns, perquè en realitat aquestes inscripcions neixen dintre aquest marc administratiu. El primer és el de Peralada, el segon és el d'Empúries, el tercer és el de Besalú, i ara estem amb el de la catedral, que seria el quart, però Girona, com a cap provincial, doncs en tindrà 3, si tot va bé, perquè un sol és de la catedral, que té molta inscripció i molt monumental, un altre seria de les esglésies de la ciutat i un altre al territori, el Pagos, el territori del comtat. Parlant de territori, aquest és el que tenim aquí avui, portant-vos a vosaltres. Se sent bé? Sí. Aquí teniu l'espai territorial que abasta aquest comtat de Peralada i, bé, com sabeu, aquí hi ha un tema una mica més confús. En realitat estem parlant de 2 comtats, el de Peralada i el d'Empúries, però amb un sol comte sobirà, que era el d'Empúries, i un important feudatari, que era el vescomte de Peralada. I, per tant, en realitat hem de parlar del comtat d'Empúries en general, però el vescomtat de Peralada, que està dintre d'això. I, a més, fixeu-vos la situació de la capital del comtat,
de Castelló d'Empúries, que queda justament en el territori del que seria aquest vescomtat de Peralada. Per tant, aquí es confonen una mica els termes i tot això està molt junt. En aquesta finestreta que us hem posat aquí dalt, podeu veure que Castelló d'Empúries té una nombrosa també quantitat d'epigrafia, especialment en la catedral, aquella catedral que volia ser catedral i no va ser mai, perquè una catedral necessita un bisbe, i la idea dels castellonins era recuperar l'episcopat empurità, que es va perdre segurament al segle VIII amb la invasió àrab, i quan al segle XI recuperen el comtat i se'n va la capitalitat a Castelló d'Empúries, que és el que afegeixen quan es converteix en capital del comtat, els comtes d'Empúries intenten recuperar aquest episcopat perdut del segle VIII i paguen bastant per això. La Santa Seu sembla que els dona el vistiplau, sempre i quan el bisbe de Girona vulgui, i aquí és quan no va voler mai, i es van quedar amb la famosa catedral sense bisbe. Tot i que s'ha de dir... En tenen un. Tot i que s'ha de dir que en tenen un, que el vam trobar justament fent la recerca de les inscripcions i làpides funeràries, doncs hi ha un bisbe, si teniu present ara la basílica, al fons, al presbiteri a la dreta, doncs hi ha una placa, una llosa funerària, que correspon a un bisbe que havia nascut a Castelló i que havia fet la seva carrera a Sardenya, si no recordo. A Càller. Era bisbe de Càller. Realment bisbe en tenim, però vaja. Però no és el que tocaria. No és el que toca. Per tant, una vegada situats en aquest àmbit territorial, ens centrarem ja en el monestir de Sant Pere de Roda. Aquí no ens ficarem a Sant Pere de Roda o de Rodes, a Barcelona els més de Rodes, per aquí se m'han dit de Roda, i bé, deixem-ho estar amb Roda, que estem a casa. I per tant això. Bé, aquí us he posat aquesta pantalla en la qual podem veure la planta del monestir de Sant Pere amb la situació de les tombes dels seus abats fins al segle XIV a partir de l'escrit de Jeroni Pujades. Com sabeu, Jeroni Pujades, aquest home de Castelló, tot i que va néixer a Barcelona, i que mor el 1635. Per tant, va veure in situ encara moltíssima de les tombes i molta epigrafia que hi havia a Sant Pere. I aquí us he posat, per exemple, aquesta, que ja és de 1416 a 1419, que és l'abat Estruc, que aquest era fill de Sant Cugat, i va estar aquests anys d'abat a Sant Pere de Roda, però després se'n va tornar a Sant Cugat i està enterrat al monestir de Sant Cugat, però va ser abat de Sant Pere de Roda. Per tant, hi ha més abats, i en realitat la història de Sant Pere de Roda, com moltes cases religioses del país, bé, i en aquest cas en concret, a partir de 1447 va ser regit per abats comandataris. Vol dir que no estaven al lloc, eren nomenats abats de Sant Pere de Roda, però normalment residien a Roma i des d'allà administraven els llocs. Moltes vegades deixaven una persona que fes la feina i ells els dotaven, i a partir d'aquest moment comença una clara decadència que es va agreujar per diverses expoliacions ja en aquest moment, que comencen sobretot a 1654, època de la Guerra dels Segadors, i llavors època en què el monestir va ser abandonat durant 6 anys. Les guerres, sobretot en França, van ser objecte de noves violències i depredacions. El 1675 i el 1693 és quan el duc de Noailles, el cap de les tropes franceses aquí a l'Empordà, s'emporta la famosa Bíblia de Roda a la Biblioteca Nacional de París, on està encara. Vull dir que posats a demanar coses que són fora del lloc, per exemple, ens podien tornar a la Bíblia de Sant Pere de Rodes i no tornar a nosaltres el de Sisena, que ja està bé, però que sigui recíproc. Però això costarà molt, perquè llavors hi hauria tots els frisos del Partenó d'Atenes i remouríem moltes coses que això seria molt complicat. Però el segle XVIII ja va ser el de la plena decadència en la vida religiosa, i el 1726 va ser saquejat el monestir i de nou la casa va ser robada per contrabandistes i van matar inclús alguns servents del monestir el 1731. Des d'aquest moment els monjos que habitaven en cases particulars com a canonges, ja no estaven en comú al monestir, sinó que habitaven en cases particulars i s'havien repartit els béns i la comunitat s'intitulava capítol. I el cop ja de gràcia va ser amb la Revolució Francesa, el 1793, cap de pocs anys de la Revolució,
que obligà els incursors dels francesos a evacuar la casa i la comunitat, com sabeu, es va traslladar a Vila-sacra. A Vila-sacra el 1798, on va començar a edificar un monestir per tornar a tenir la comunitat junta, però no es va concloure aquest edifici, sinó que van passar a residir tota la comunitat a Figueres el 1809, on ja es va quedar absolutament diluïda. I, evidentment, el monestir va ser acabat de depredar a partir de 1835 amb la desamortització de Mendizábal i no serà fins gairebé 100 anys després que no comença l'obra de rehabilitació de Sant Pere de Roda a partir de 1928, encara abans de la Guerra Civil. Va ser declarat Monument Nacional i, com dèiem, fins al 1935, ara sí, ja 100 anys després, la Generalitat hi va començar a manar les primeres obres de consolidació. Per tant, veieu que és una història llarga i aquestes es van reprendre ja posteriorment, sobretot a partir de 1973, i que han portat a l'actual estat del monestir amb molta inversió, perquè va ser un dels monuments que la Generalitat va considerar importants, i aquí, sobretot la mà de l'Eduard Carbonell, hi va tenir bastant a veure quan era director general de Patrimoni. Per tant, veieu que és una història llarga i bàsicament penosa de la història del monestir, i el que farem nosaltres serà bàsicament dos grans blocs. Un, que ara cediré la paraula a Antoni Cobos, que parlarà de les inscripcions del primer fundador, del fundador, evidentment, el fundador de Sant Pere, que era Tassi, aquest noble, i Vildecín, que era el fill i primer abat. I després parlarem de les inscripcions monumentals, bàsicament les que pertanyien a la gran portalada del mestre Cabestany, per acabar després parlant d'una que està perduda, però en què en tenim el dibuix de Sant Salvador de Verdera, una que hi havia dalt, d'un personatge noble, i una altra que ja és una ossera d'època tardana de mitjan segle XV. Per tant, després d'aquesta introducció, Antoni començarà parlant del nostre amic Tassi. Del nostre amic Tassi. Tira enrere, sisplau, Quim, un segon, perquè mentre parlaves estava pensant fixeu-vos a la imatge de la dreta, aquesta llosa de Sant Cugat de l'abat Estruc de l'any 1400. Mireu, de les 6 peces, 6 tombes d'abats que tenim documentades a través de Jeroni Pujades, com deia en Quim, doncs de les 6, les 2 primeres les tenim conservades d'una manera força, diríem, fragmentària, per no dir lamentable, però bueno, ens ha arribat. Les altres 4, les darreres 4, no han pervingut fins a nosaltres, han desaparegut, però encara Jeroni Pujades les va veure in situ. I hem d'entendre que les 4 tombes devien ser bastant semblants a aquestes. Mireu com descriu, ara bé quan me poso les ulleres perquè la lletra és molt petita, fixeu-vos com descriu la tomba de Ramon de Ponte, que seria el primer que trobem de l'any 1302. Això és Jeroni Pujades, l'any 1600 i pico. De fet, en Jeroni Pujades té l'inconvenient important que la crònica del Principat de Catalunya va ser publicada l'any 1830, cito de memòria, però 1800 i pico, a partir dels manuscrits originaris del 1600. Aquests manuscrits originaris estan dintre la col·lecció a la Biblioteca Nacional de París, que es diu Col·lecció Baluse, i es poden consultar, evidentment, i són els que van sortir de la mà del propi Pujades. Dic això perquè després, en una de les làpides que comentarem, de les inscripcions perdudes, doncs això té molta importància, perquè realment els editors de l'any 1830, que fan els textos, doncs no van entendre moltes vegades la pròpia lletra de Pujades, i d'aquí van venir errors de lectura i interpretació molt considerables, i als quals hem intentat, si no posar-hi remei, com a mínim tirar-hi una mica de llum. Doncs bé, les 4 últimes lloses corresponent a abats devien ser bastant semblants a aquesta que estem veient. Mireu com descriu Pujades la d'en Ramón de Ponte. Diu, Ramón de Ponte, primero de este nombre, está sepultado en el claustro, frontero al capítulo, en la pared. Está su figura esculpida en la lápida, veo que ya como una figura masculina, ¿oí? Y en los extremos de ella un escudo que al medio tiene un puente por blasón. Y en el espacio que hay desde la cenefa de la casulla que lleva de pontifical, veieu com té el barret, ¿no? Y se descubren 8 cruces, 2 en cada hombro y 4 por abajo, y a los pies 2 culebras, y en la boca de la del lado izquierdo viene a parar la punta del báculo pastoral, y finalmente alrededor de la lápida i figura està esta letra. I llavors s'explica la inscripció, Anno Domini, etc.
Doncs hem d'entendre que les quatre làpides dels últims abats, dels que va haver pujades, devien ser bastant semblant a aquesta. Són lloses d'aproximadament 1,60 m, 1,70 m de mitjana. A la catedral de Girona n'hi ha moltes, i hi ha moltes esglésies que trepitgem habitualment, potser no tan antigues, en trobem bastament, i d'una amplada aproximadament d'uns 60 centímetres. Són lloses de les que estem acostumats a veure en els diverses esglésies i monestirs. Ara sí, vamos al... Sí. Gràcies, Quim. No, està mirant que Sí. la fletxeta no es veu, però bueno, és igual. La? El punter. No es veu. Bé, doncs aquesta és la primera de les inscripcions. És la del fundador, Tassi. Tassi és un laic, però aposta pel monestir, per Sant Pere de Roda, el reedifica segons el que consta en la inscripció, i tant és així que després, això és de l'any 955, i el seu fill, que serà primer, com ha dit en Quim fa un moment, serà el primer abat de Sant Pere de Roda, que és l'abat Ildecín, que va morir el 1990. Ai, sense el 1000, quina mania, el 990, li poso 1000 anys de més. Bé, aquesta és la lectura que teniu a l'esquerra, és la que ens dona pujades. El que en diem nosaltres el flòsculi, perquè és com li deia mateix, floretes, no? Flòsculi 1, perquè el de la dreta és un altre màquines de pujades que probablement està copiant del propi pujades. Després intentarem veure el que diu. Passa a la següent, sisplau. El que queda d'aquesta làpida, el que queda és això. Expliques, Quim, el que ens queda d'allà? No, l'anterior. Què ha passat, Quim? Què és? Que ens farà un spoiler i... No, que la rateta no es marca. I tires enrere o no podem ara? Sí, tant. Sí? A veure, serem capaços? Els problemes del directe? No, ja està. Ara sí. Bé, recordeu el text escrit en dos bandes. Això és el que Jeroni Pujades va veure en el seu moment i, per tant, va escriure. Què queda d'aquesta làpida que va veure del fundador de Sant Pere, d'en Tassi? Què queda d'aquesta làpida? Doncs queden aquestes 3 peces. De fet, 2, perquè la de la dreta la conservem només en fotografia antiga, de l'any 1920, no, Quim? Si no recordo malament. Aleshores, les altres 2 peces són les 2 úniques que queden. Bé, com podeu imaginar, és un repte intentar restituir la peça. Per sort per a nosaltres, i gràcies a la ínclita àrdua tarea de tasca d'en Jeroni Pujades, som capaços, si no al 100%, jo crec que amb una certesa gairebé el 80-90%. Què hem fet nosaltres? Nosaltres hem distribuït, això és cosa d'en Quim, que és un expert en la maquetació i distribució de les lletres i el calc digital, doncs hem distribuït les lletres amb els espais, les abreviatures que creiem que devien ser-hi, algunes les marca el propi Pujades, altres les intuïm nosaltres, per una qüestió de distribució de l'espai, i són sempre les abreviatures de l'època. Aleshores, intentava, veieu com ha posat en gris, les parts que queden. Deposita ictasi in antro corporis membra alti nobilibus cliens enile iacentem, qui auxiliante domino anc aulam in caput erexit, etc. Ho he llegit molt de pressa perquè me la sé. Sí, normalment en tardem més, tardem una mica més, que diu, ostres, no, té la seva. Aquí una mica més, no? Observeu el depòsit, sabem que ha de ser pel context i perquè la frase tingui sentit, ha de ser deposita, i l'última paraula, que es veia en la foto, en negreta tenim les que estan realment conservades, membre, que vol dir membre, depositar membre, els membres depositats del senyor Tassi, in antro, en aquest forat, en aquest espai. Això seria resumint, seria el tal. Corporis membre, com veieu, els membres del cos. Aleshores, versificada solen ser, les inscripcions d'aquesta època solen ser falsificades. Ai, falsificades. Ostres, bueno, alguna n'hi havia. Sobre aquesta va haver-hi una polèmica molt interessant, que, bueno, la comentem, no, Quim? La vols comentar tu? No, digues. Bueno, aquelles coses que els historiadors antics i els que estem una mica acostumats a remenar en fonts primàries, per dir-ho així, si no en repetir el que va dient la gent i anar repetint errors, que tot just ara fa poc en trobàvem un altre,
doncs moltes vegades alguns estudiosos se'n refien del que els ha arribat i ho donen per bo. I sempre és bo anar a la font originària primitiva, no significa que no hagis d'observar tot el que s'ha escrit i treballat al llarg del temps, però sí que és veritat que val la pena anar a les fonts originàries. I com deia en Quim fa un moment, el Jeroni Pujades és d'aquests historiadors que està vist considerat com a poc científic des del punt de vista de la història actual i que bé, segurament s'inventava moltes coses i s'imaginava d'altres i s'ha de prendre el que diu ell amb certa precaució i cautela. I segurament és veritat en moltes coses, quan explica els orígens de Catalunya i altres històries inventa bastant, això és cert. I alguns fils narratius que ens posa són com a mínim qüestionables, això és cert. Però pel que fa a les restes materials, té un avantatge respecte a nosaltres, important, que ell va veure aquesta peça i la va descriure, la va tocar, la va tenir. I per tant, qui som nosaltres per no creure'ns el que un senyor que va escriure sobre la història de Catalunya va dir? Sabia llatí, més del que sabem nosaltres, que jo soc professor de llatí, segur que me donava 50.000 voltes, era notari, coneixia la lletra antiga. Per tant, si no tenim un argument molt poderós en contra, hem de creure'ns, no al 100%, perquè tothom és rare humà només, com bé sabem, hem de creure l'opció de Pujades. És una cosa que en Quim i jo sí, normalment hi ha una sèrie de gent que s'han convertit en hipercrítics, diguem-ho així, que qüestionen la gent que ha vist això. Nosaltres considerem més aviat aquests hipercrítics que critiquen el que ja hi era, diguem-ho així, no? I normalment sol tenir raó. Sí. Hi havia un cas d'en Mundó, que és un personatge importantíssim, que dubtava d'una sèrie de coses i al final va sortir aquest fragment que veieu en color perquè està a Girona i amb una formulació que ell deia, doncs errava, perquè realment aquest text hi era amb aquest fragment, quan encara no se sabia que estava conservat. Per tant, és molt fàcil criticar si el que es critica ja és mort, normalment. No s'hi pot defensar. De fet, el que proposava el professor Mundó, un gran paleògraf i que ha fet troballes monumentals realment i per tant una tasca que no descobrirem ara, però a vegades allò que diem, ell va pensar que per la formulació no era una fórmula pròpia del segle X, sinó que era un tipus de frase més típica del segle XIII que no pas del segle XII. I justament aquelles paraules que ell posava en qüestió, una aparició en els magatzems del museu, van trobar aquest fragment en què hi havia justament aquesta peça. També és mala sort, per dir-ho així, o bona sort, diguem-ho, pensem en positiu. Doncs bé, tota aquesta qüestió nosaltres vam atacar-la sempre des de la referència d'en Pujades, però és veritat que ell també en algunes coses no les va acabar de pillar. Si tornes a tirar enrere aquí, m'aixecaré amb el vostre permís perquè m'agrada. Fixeu-vos en aquesta, perquè és important per les dates, sobretot quan agafem un document escrit, sigui una peça. Quan ens document, doncs mira, me diuen que millor que marquis des d'aquí. Ok, doncs podrem marcar. Jo vaig indicant tu que tens el... Anem a la línia penúltima, en Norum. Aquesta d'aquí ens està marcant la data de quan es va fer la peça, quan va morir en Taci, per tant és una data important. Podeu imaginar, sempre que mirem un document, com us deia, el primer que vas a mirar és la data. El primer que vas a mirar és la data, perdó, que m'hi acosto, me separo. Aleshores, aquesta lectura realment en Pujades no la va fer prou bé, i en canvi l'Ascari Maria Mundó sí que la va saber interpretar bé. En l'Annorum, si anem enrere de la foto del seu document, fixeu-vos que a la tercera línia, tant a la primera, la de l'esquerra com la de la dreta, hi ha una seqüència estranya que no semblen números, A, N, N, R, D, C, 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 R, L, Q, i dius, aquestes lletres no quadren, no són un número, no són una xifra, no són una data. No van saber-la interpretar prou. I llavors el professor Mundó sí la va interpretar, tornem a la data, i realment Annor és l'abreviatura d'Annorum, per tant, els anys, després la D i les 4 Cs, per tant, 900, ja sabeu que això de posar 3 o 4, hi ha una discussió, però tant els romans com a l'edat mitjana posaven 4 seguides sense cap problema, no hi havia cap problema, això va ser a partir de Pierre de la Ramée i Erasmo de Rotterdam, doncs, i veieu que després hi ha una L, que és el número 50, com tothom sap, però aquí en l'original hi ha una L amb una mena de dibuix a l'aire, com una cueta, que indica la conjunció llatina inclítica que significa i. Per tant, és
diem seria annorum octogentésimo, perdó, 800, nonagentésimo, 900, quinquaginta et quinque. Aleshores, l'et aquest estava a sobre del que. I la gent, doncs, en pujades i altres no l'havien. Veieu que ja, després de les 4 Cs, es veu com una mena de R, L, no acaben de saber interpretar què estava passant. Ho veieu, eh? Aquesta era una de les... La traducció, doncs, si ho veieu, fem sempre... Estem a la tercera línia, continuem allà, eh? Doncs fem la descripció, fem el que està escrit realment, o pensem en aquest cas, que estava escrit, ja veieu que a partir de la indicació de pujades, i després, entre parèntesis, veieu que fem el desenvolupament de l'abreviatura. El norum, nonagentorum, quinquaginta, quinque. Per tant, 955. Aquesta seria. El que ve a continuació és parlar d'una indicció, que és un sistema de còmput cronològic bastant complicat i en el que ara no entrarem. Bé, i bé, doncs tot això hi va haver diverses... Llegeixes tu mateix, ja que ho tens més a prop, que te veig al cap més clar. Sí, la traducció? Sí, la traducció, ja si sabrem de què estem parlant. Sí, ja veieu, en aquest forat són dipositats els membres del cos del noble Tassi, protegit pels nobles. Heu-lo aquí ajagut. Ell, amb l'ajut del senyor, va aixecar aquesta església fins al capdamunt. Va anar a la seu romana, on va rebre un decret. Va anar al rei dels francs i hi va afegir un precepte. Va marxar cap als misteris del verb celestial, és a dir, es va morir, quina manera tan maca de dir-ho, l'any 955, en la indicció present 3 vegades 4 i 2 meitats. També es complica la vida, la indicció compta a partir del regnat de Constantí, és una cosa, com deia abans Antoni, una mica complexa. Per tant, això seria igual a 13, el dia 6 de les calendes del mes de febrer, per tant, el 27 de gener. I pregueu tots que el nodreixi per sempre, Déu. Per tant, una inscripció molt maca, una dedicatòria esplèndida, en aquest sentit molt poètica. Sí, el precepte, a la línia 5a, Francorum regem petitut et preceptum adiuncit, aquest precepte no és un precepte menor, és un precepte que és el que va aconseguir del rei Franc, pel qual Sant Pere Roda es deslliurava del domini o de la supeditació a Sant Esteve de Banyoles. A partir d'aquest precepte reial del regne del rei Franc, doncs Sant Pere Roda esdevé autònom. Fins llavors depenia de Sant Esteve de Banyoles. I això, aquestes dates, és més o menys, fins llavors, com a marca hispànica, era aquest terreny administrat per una sèrie de nobles que eren delegats del rei Franc. Això s'acaba quan ja no van a rendir-li vassallatge mai més i es converteixen en comtes de la zona catalana que acabaran, i sobretot el casal de Barcelona, unificant la resta, excepte el d'Empúries, que va ser Masell fins al final, i que la Casa de Barcelona va ser una mica l'origen del que avui diguem Catalunya. Estem parlant una mica dels orígens de les nacions. No, ja està. Jo crec que ja d'aquesta, moltes, en fi, tota aquesta ens vam entretenir, per això ja és una cosa que ens la saltarem, perquè és ben bé perquè ho veieu. Doncs com diverses persones al llarg del temps han anat fent lectures diferents, algunes molt divertides, el depòsit ja veieu cap problema, però el Tassi, el nom Tassi, aquí sortia un Tassibanco, Tassinantro, Tassibanco, Tassiunco, i aleshores dius, bé, hi ha lectures molt diferents. Això es deu a una mala interpretació d'un tipus de fe del picapedrer de l'època. Després ho hem sabut, perquè per nosaltres aquestes peces eren de les primeres que vèiem i l'experiència t'ha anat posant davant dels ulls altres exemples semblants i per tant hem anat aprenent durant el camí i esperem aprendre encara molt més. Doncs una de les coses que feien eren lligar lletres i aleshores entre vosaltres veieu Tassibanco, en realitat us heu d'imaginar que la primera V baixa és una lletra lligada en la que hi havia 3 lletres. La V baixa i la A era IN-A, I-N-A, tot lligat amb la I més llarga. De la I arrencava la segona part de la N i al costat de la N hi posaven la I-Na. Nexes que feien molt divertits. I després el banco, aquesta C-H-O, en realitat és antro,
que és, a més quadra perquè és aquest espai, aquest forat, aquest moment, doncs Antro també segurament feien una C i una TR, en què la T començava així, no sé si m'explico prou bé, i del mateix pal de la T arrencava el pal de la R, de manera que era una T amb panxolina. I aleshores, clar, això despistava molt. De fet, tant és així que molta gent pensava que el nom del protector de Sant Pere d'Olea era Tassiunco. I no, és Tassi, perquè a més el tenim afortunadament en altres documents. O sigui, això després has de contrastar la resta de fonts. I com aquestes, doncs, algunes... Bé, la resta, doncs, potser no tenia tanta gràcia, però aquesta, doncs... I alguna de molt curiosa, com per exemple la que posa número 3, DNO, que és una abreviatura freqüentíssima en epigrafia medieval, que és Domino, el senyor, però algú va tirar pel dret i va posar Deo, que també és el senyor, però és que no diu Déu, diu Domino, només que abreujat. Aquesta seria. I com aquestes, doncs ja veieu que hi ha una certa disposició. Nosaltres, al final, no hem optat per seguir al 100% en cap d'elles, ni tan sols en pujades, que en pujades, com us deia, el 95 poder, no, Quim? Sí, bastant, vull dir, és el que més ens ha passat. Sobretot amb la següent. Sobretot en la següent. Molt bé. I sobre aquesta, doncs... A veure, no ho hem dit, però si algú té alguna curiositat així sobtada i que no us quedeu, sisplau, aquella lletra d'allà, evidentment ens podeu interpel·lar sempre que voleu. Anem a la següent. Si la primera era complicada, aquesta ja és, diríem que, enrebaixada i digna d'un esforç ingent, però també molt recompensat. Aquesta peça, no sé si ensenya la peça ja o no, la guardem per després, ja arribarà, és l'emoció de... Aquesta peça també estava perduda. Aquesta ja us avanço que és la làpida o la inscripció funerària de l'abat Ildecín. Aleshores, té inconvenients molt potents. El senyor Pujades va llegir una sèrie de coses que no quadraven de cap de les maneres amb els fets històrics reals i coneguts, amb la documentació conservada sobre l'abat Ildecín. Nosaltres sabem que l'abat Ildecín va morir el 991. Aleshores, què passa? No s'ha de ser molt versat en números llatins per veure que allà no posa 991, sinó 1000 anno Christi millesimo duecentesimo triquesimo tertio, és a dir, 1213. De 1213 a 900 hi ha un decalaix potent i les lletres són les que són. Aleshores, bueno, això és realment, si us observeu, l'anno l'hem intuït perquè és una fórmula pròpia. La X, que en algun cas alguna persona havia confós amb un numeral, amb el número 10, en realitat és una X amb una igualada, que és Christi, el veieu aquí? Sí? I després la M amb una O volada, que vol dir milésimo, i després dos Cs que es veuen claríssimes, una X i els tres pals corresponents. Que podria ser, per exemple, que en comptes de ser una X i tres pals fos una X, una L i dos pals? Poder sí. Nosaltres considerem que són tres pals, perquè és pel traç, no, Quim? Semblaria, doncs, més. Sí, que tanca més. Aquesta tanca més. Aleshores, i després el número 4, quatre pals, una K de calendas i CBS, que és septembris, el mes de setembre. I un borrón allà, un cop de tinta que s'ha emportat el que deia la lletra. I tampoc ens agrada tant fins que em digui aquí devia dir això. Bueno, si podem, però sí, quan no podem, una mica de precaució. L'uns no sabem què vol dir, el to de la tercera línia tampoc, veiem un eius, un ei, veieu que el número 9 és l'abreviatura pròpia del... no sé si això posa una mica a l'ús. I després ve el que seria realment la forma tipogràfica, la forma formulària del difunt. Ic, Iaquet, veieu el de l'Ic, queda la I i la C a l'esquerra, Iaquet, s'entén, no?, més o menys, i ara veieu tan divertit de les lletres lligades, mireu quina preciositat. Ildecindus, què posa? Una I, una L, una D i dintre de la D una E. La veieu, oi? Amb molta imaginació, però si t'hi fixes, que sí. La S i la I, doncs, a més aquí ha posat dues Is, una sota l'altra. Ildecindus, i després diu bisbe d'Elna, però per dir d'Elna, helenensis. Mireu l'helenensis, que maco, la E i la L fent una sola lletra. Ho veieu, no? És divertidíssima aquesta peça. La E i la N, bueno, ja veieu, més o menys.
Què va fer Pujades? Si això és una meravella, què va fer Pujades? No només va transcriure, com hem fet nosaltres en lletra d'impremta ben bonica perquè s'entengui, sinó que va dibuixar les lletres tal com estaven disposades en la làpida que ell va veure. I què diu? Diu exactament això. En el claustro, bueno, no, en la capilla del Rosario, crec que diu, se encuentra una lápida muy desgastada de la que solo se pueden leer unas pocas letras, que son estas. Bé, aquesta és la Etabas Istius Loci, abat. Bueno, l'Episcopus l'hem inventat perquè, bueno, l'hem deduït, més que inventar poquet, doncs per la S el més normal, sabem que era bisbe i per tant quadra absolutament i és normal que en l'epitafi funerari constin les seves virtuts, vanses i títols i càrrecs, és el més habitual. Aleshores, aquesta peça, doncs, clar, nosaltres sabem que Hildesín va morir el 990, com us deia, i aquí diu que Hildesín va morir el 1213. La gent per solucionar això doncs ha fet virgueries estranyíssimes, algunes d'elles ha fet malabars, no perquè aquí segurament estava comptant d'una manera, no perquè aquí en realitat no és una X sinó que és una L, no que és un... I no, aquí els números no surten, si no te sobren 40 anys per un costat te'n falten per l'altre, vull dir que no quadra. Bé, això queda així, nosaltres traduïm i transcrivim el que diu bonament el senyor Pujades, ens el creiem, tot i que mantenim l'esperit crític. No sé si tens la forma de l'edició, la tenim en la fitxa? No? Perquè sí, en el llibre sí que hi és. És espectacular el que va llegir la persona que va fer l'edició d'en Pujades, aquesta llàstima no tenim, va posar, permeteu, Anno Christi M, milésimo, la M la posa, i després en comptes de 2 Cs posa 2 X, perquè li quadrava més. 1023. Bueno, el 1023 ja podia ser, no? 990, 1023, més o menys. Ja 30 anys amunt o avall, què més fa per un abat de fa tant de temps? I la línia següent, la Ic el del Sindus, l'Inensis Episcopus, està transcrit de la següent manera. L'anterior diu V S G T O B J G, que significa exactament això que penseu, res. Vull dir, res. L'home no va saber què posar i dic, doncs mira, nosaltres hem posat un toellos, però quan no pots, no pots. No pots inventar, ho veieu, no? L'ellos és clar, sí. I l'ellos es veu molt clar, però... I aquesta sobretot. Sí, realment. I l'altra sí ja la feia una mica més bé. Doncs bé, aquesta tenim la discussió sobre la peça. Volies comentar ara, però t'he vist amb ganes. No. Sí, però mentida. I llavors estem en la fase de revisió de les peces ja en les últimes galerades del llibre, endreçant les coses i repassant les dades i revisant que tot estigui bé, que no s'hagi colat una falta d'ortografia, aquestes coses que cal fer, com bé sabem. I un dissabte a la nit, devien ser 1:15, els nostres dissabtes no solen ser d'aquesta manera, però aquest dissabte sí va ser d'aquesta manera, era un dissabte plujós, feia llamps i trons, ho recordem perquè va ser molt divertit. Això que diuen que les pedres dels difunts són avorrides, en el nostre cas us n'explicaríem i explicarem algunes de molt divertides. Doncs estem revisant i jo estic a casa i aleshores hi ha una peça, que és aquesta que estem veient aquí, que està a Roses, i la teníem catalogada, la tenim aquí, al museu. Doncs tenim aquesta peça i la tenim, llavors l'havíem considerat com una peça més amb l'inscripció que busquem. I quan estem, en aquest mateix moment, jo estic transcrivint, en aquest cas, i veig la seqüència, i no em pregunteu per què, perquè són aquelles coses que de vegades te fa pip o a vegades no, i vaig dir, ostres, aquesta seqüència em sona remotament. I truco en Quim a 1:15 de la matinada del dissabte, dic, Quim, que estava despert. Diu, estàs despert? Diu, sí. Diu, tens a mà la foto d'aquesta peça? Diu, sí, i tant. Me l'envia, la mirem, diu, tu no veus tal? Comencem a parlar la jugada. Dic, ostres, està Roses, dic, truquem a l'Anna Maria. Te'n recordes? Truquem a l'Anna Maria i diu, escolta'm, dic, a veure, total, que venim a veure la peça i descobrim que mutatis mutandis, perquè no és exacte, si veieu, el que dèiem de la XL i els palets, però ho veieu, oi que sí? Si vas passant, és aquesta.
I és clara, no és una lectura dubtosa. Molt bé, quedem així i dius, ostres, que curiós. Deu ser, l'única explicació possible és la que estarem d'acord tots nosaltres. És que en algun moment aquesta peça es va traslladar de lloc, que ha passat altres vegades, i el que ha fet l'escriba o el lapidari és escriure la data del trasllat del cos. I l'ha escrit en aquest punt. I la resta, el mateix Pujades diu, la resta de la làpida és gairebé il·legible. I així va quedar. Llavors, diguem-ne que vam solucionar el... Sí, anava a dir, la disputa. veieu que aquesta part de la inscripció, que és la que dèiem a sobre, gairebé és idèntica, per tant, en Pujades va veure la cantonada de la làpida i aquesta part, malauradament, no queda perquè seria a la part escrita, que seria la pròpia làpida d'això. Exacte. Per tant, això ho feien sovint quan traslladaven una tomba i posaven la data del trasllat i la posen marginalment, aquí dalt. I per tant, seria la data de trasllat de la tomba de Tassi, que efectivament seria de l'any que tocaria, escrit aquí, que malauradament no hi ha ni un trosset per poder-ho comprovar. L'altra cosa que us preguntareu és com això està a Roses si ve de Sant Pere de Roda. Això segurament és dels moments de l'excavació en època del Miquel Oliva, que tot això anava a Girona, i quan es va muntar el Museu de Roses, per alguna raó hi havia una capsa que deia Roses, amb aquesta làpida, i no Sant Pere de Roda. Quan es va muntar el museu, es va agafar com una peça epigràfica de Roses, quan possiblement venia a través de Girona per Sant Pere de Roda, i en comptes de Sant Pere de Roda va venir Roses per muntar el museu. Aquesta és la possible circuit d'arribar a la peça fins aquí, que és una mica rocambolesc, tot s'ha de dir. Però bé, a vegades les coses de patrimoni van com van. El que ve ara és més rocambolesc. Sí. Continues? Continuem. Un dia, doncs, sabem que volem anar a Girona, a Pedret, als magatzems de les peces, per veure si hi havia alguna cosa a Sant Pere de Roda, doncs, i d'altres llocs. Clar, aquesta peça, com podeu veure, hi falta la part d'inscripció on diu que és bisbe d'Elna i tal. Falta tot. Potser hi ha un tros en el dipòsit de Girona que ha quedat i té la inscripció. I vam anar a mirar a veure no només aquesta, sinó d'altres. I quan arribem, que és la gran cosa, sempre ens agrada dir en Quim i Mica totes aquestes peces que us estem explicant i les que surten en els volums ja publicats, totes les peces, absolutament totes les hem vist, tocat, palpat, és a dir, les hem viscut físicament. I això és important, per què? Perquè quan ens van portar una caixa de, no sé dir jo que era una caixa de sabates, però si semblava molt, si semblava molt, o de punts, doncs amb material procedent de dubtosa atribució procedents de Sant Pere de Roda. I de seguida, quan van veure un trosset aproximadament d'aquest tamany, una cosa així, no, Quim? Deu ser l'original. Sí, petitó. Doncs van dir, de seguida, és la mateixa peça, el color, la sanefa, i llavors van comprovar amb la foto i efectivament, i a més encaixen. Sí, mireu la motllura, la motllura és la mateixa motllura. I recordo que quan estàvem anant cap a Girona, convertíem el cotxe i anàvem tirant, dic, ostres, t'imagines que trobéssim la làpida d'Ildecín i tal, t'imagines? I bueno, trobem aquesta i descobrim, ara ja us donem la pista a vosaltres una mica, clar, perquè ja ho veieu, però si no miréssiu la part de la dreta i miréssiu només la de l'esquerra, quan vam arribar vam observar que hi havia una mena de gargots, i van dir, bueno, això no s'hi entén res, diu, algú ha fet alguna mena de grafit, alguna cosa, diu, ja ho mirarem. I vam estar mirant altres coses i abans de marxar van dir, Toni o Quim, no sé, ens vam dir que sempre ens agrada, doncs anem a mirar a veure si som capaços de veure què diu, i amb una lupa grossa, amb uns focus de contrast, etc. Al principi no veiem res, però després de sobte veus una L, després veus una DA, després veus, i vas veient i acabes descobrint que és una manera molt rudimentària de posar, si ho veieu, Ildas, que és Ildací. No cal ser molt espavilat per veure la seqüència que seguiria, que és Ildacindus. Possiblement això és una prova de grafia per després fer la làpida real, això passa sovint també, com una mena de punt sobre la mateixa peça per després gravar-la. Per veure la duresa de la pedra, per veure 50.000 coses o simplement un gargot. Per tant, la peça originària escrita Ildacindus, Iacet, etc., aquesta no la tenim perquè és la part que falta, però en canvi en un raconet, fixeu-vos quina bonica sorpresa, no surt el nom d'Ildacindus. I de dos pedres perdudes, la d'Antassi i la d'Ildacín, doncs, si no senceres, com a mínim hem estat capaços de recuperar-ne com a mínim l'essència, que sempre és important. Molt bé, doncs fins aquí... Fins aquí els dos primers, els abats. El Tassi i l'abat i el Ildacín. Ara, en aquesta segona part, passarem una mica a parlar
de la portalada del mestre Cabestany, que com sabeu era una portalada que decorava mitjan segle XII, que es va fer un programa de decoració de la portalada i es va fer amb molt de luxe un mestre molt important, que era el mestre Cabestany, que corria per la zona del Rosselló. I aquí tirem una mica de les propostes que va fer amb malaguanyat Jaume Barratxina, ja mort, que estava al Museu de Peralada, que es va interessar molt ell per aquests temes, i ell fa una proposta, juntament amb en Joan Adell, de les primeres portalades de Sant Pere de Roda. Aquesta seria la més primitiva, al voltant del 1100. Aquesta seria una segona, dels quals hi ha moltíssima poca cosa, res, petits indicis, i sobretot la tercera, que seria la del mestre de Cabestany. La proposta que ells fan, a partir de restes trobades, seria més o menys la que veiem aquí. Cal dir que està absolutament saquejada, destrossada, i queden indicis molt petits i es va dispersar a tot arreu al voltant del Cap de Creus, des de Port de la Selva, Selva de Mar, Roses, Llançà, hi ha una escampada grossa. Si podeu veure, aquí hi ha una sèrie, la proposta que ells fan és una mena de timpà alt amb un arc amb dovelles, amb lletres escrites que no en tenen cap, és a dir, només hi ha l'abecedari perquè dir que anava escrit, la Dextera Domini, que aquesta sí que és a la rectoria de Port de la Selva, clavada a la paret, l'Agnus Dei, que és el que està, i aquí hi ha una còpia, Sant Pere de Roda, però em sembla que l'original està d'això, al Museu Marès de Barcelona, i sobretot un relleu sencer, després el veurem, d'aquest fris d'aquí dalt, amb l'escena de Crist a les aigües, amb la pesca dels pescadors, on capta a Pere, i després tota una sèrie d'elements, capitells, elements decoratius, aquests elements decoratius d'aquí, inclús alguna escultura de punt rodó, que següent seria el mateix Sant Pere, i que, sobretot també, aquest fris escrit amb horitzontal que dividiria els registres d'aquests relleus, i a partir d'aquí veurem el que hem sabut trobar a partir d'això. Una part, com dic, ja el tenia ben localitzat el propi Barratxina, però algunes coses encara no. Una cosa molt interessant, que el marbre utilitzat per al mestre Cabestany és un marbre únic, no ve quina pedrera era? És Carrara. És Carrara, que sí? I té el marbre de Carrara és ben conegut, però aquest concretament té un brillo molt especial, llueix d'una manera espectacular, i quan veus una peça d'aquell marbre per les cantonades d'aquestes de la Selva de Mar, de seguida distingeixes que és marbre de... Jo recordo que una vegada, estant en el museu, doncs entrem per veure unes altres peces en el magatzem, i de seguida, que ja portàvem dies mirant les inscripcions de Sant Pere, doncs veiem un parell de figuretes, un mig cap rodó, era que sí, Quim, si no recordo malament, que ja el veurem, i unes peces que la seva brillantor de marbre, dius, és mestre Cabestany, ja no només per la forma. De totes maneres, també s'ha de dir que moltes vegades, com que hi havia dificultats per aconseguir matèria primera, se reutilitzaven marbres romans que tenien empúries molt a prop, a vegades les mateixes roses, sobretot per fer ades d'època paleocristiana i a vegades també per fer relleus. Per tant, això no seria descartable, però cal dir que el mestre Cabestany era un taller potent que treballava i que acceptava aquest tipus d'encàrrecs. I aquí li fan un encàrrec molt potent, que és una nova portalada que en realitat el que fa és forrar la segona portalada. L'altra la repiquen, però estaria encara darrere, i això seria com un folre de marbre més decoratiu que anava per davant d'aquesta segona portalada, que és la que era, diguem, la que va rebre aquesta. Aquí podeu veure, en algunes de les cases de Selva de Mar, sobretot, aquests elements decoratius que venen precisament de la portalada. Aquest escacat, aquests són elements sense lletra, elements decoratius, fixeu-vos aquesta trena i aquest escacat que hem vist col·locats en els arcs interiors, sobre aquest timpà més petit. N'hi ha uns quants, i aquí, per exemple, hi ha unes postals d'època de l'Esteve Traiter, que era un mestre de primària que treballava a Figueres i que tenia al carrer Tapis, allò que deia el pati de les ruïnes o dels records, diguem, no? I, en realitat, té moltes peces que venen de Sant Pere de Roda. Sant Pere de Roda, segons diuen,
un dels elements que més va fer que el saquegessin fort era una mena de revenja contra aquella casa religiosa que havia estat gairebé estorquint molt el territori, i llavors va ser com una mena de revenja. Penseu que moltes vegades hem anat a cases de gent que ja és una senyora gran, que deuen tenir ara 80 o 90 anys, i això eren peces que els seus avis havien dut de Sant Pere de Roda. I era com una mena de trofeu a tots aquests pobles del voltant que tothom tingués alguna peça de Sant Pere de Roda. Aquí podem veure aquestes postals que majoritàriament van ser comprades per Mateu de Perlada, Mateu del Ferro. Per tant, avui dia aquesta mateixa i aquesta estan en el convent del Carme exposades com a peces de Perlada, però no són de Perlada, sinó que són comprades antiquari en Entreiter de Figueres. I això era una cosa que feia habitualment per decorar el castell elements nobiliaris, heràldica, etc. i inscripcions. Només, fixeu, aquest capitell és conegut de Sant Pere, moltes peces d'aquestes, però també, sobretot, aquest caparró, que és el cap de Sant Pere, que avui es troba al Museu de Perlada, que va anar a parar a Perlada. Per tant, fixeu-vos, això penseu que no està regulat encara, és a dir, era un tràfic no regulat, encara no havien sortit les normes de patrimoni i això es havia de regular encara. Però era habitual que qui més o menys en tenia d'això, en Traiter, aquest Esteve Traiter, té un llibre, uns quadernets molt divertits, que hi ha un lloc que es diu Gratant per les vinyes d'Empúries. O sigui que el diu s'anava allà a rascar una mica les sorres d'Empúries, a veure si sortien peces, trossets, i els anava dibuixant amb molt bona mà, perquè són molt fidels, i serveixen per anar documentant una mica això. Després en veurem algun més d'aquest Traiter. Què sabem de peces escultòriques d'aquesta portalada? Doncs, per exemple, aquest cos de Sant Pere, que podia haver funcionat amb aquell cap, un cap humà no sabem d'aquí, amb un estil inconfusible, amb aquests ulls ametllats típics del taller del mestre Cabestany. Cal dir que el mestre Cabestany no treballava tot, sinó que tenia una escola, un taller on els aprenents treballaven segons la seva normativa i seguien la seva línia decorativa. Aquest aquí, que també es troba a la col·lecció del Castell de Perlada, aquest de la col·lecció Barratxina a Barcelona, això estava en col·lecció privada, ja ho veieu, la dispersió posterior, a més, va ser terrible. I aquí ja comencem a trobar peces inscrites, peces que ja tenen text. I aquesta, si veieu i recordeu aquell esquema que hem vist de la porta, seria la Dextra Domi, la que estava en la clau central, a la clau de volta, on tenim aquesta inscripció en la qual veiem la mà dreta amb el signe de benedicció cristiana, després també parlem d'això, i un text que fa aquesta forma d'arc, perdut aquí, i un text de 4 línies a sota de la mateixa mà. I què diu aquí? A la part de la volta hi posa Vos Domini Dextra Benedic, i llavors es perd, però la dreta del Senyor us beneirà o us beneix, depèn del temps verbal, i a la part de baix, allà on hi ha les 4 línies, tenim Ista Dei Domus Est, tali succurrere est, qui vitam queris cur hic intrare vereris. Aquesta versificació rudimentària de 2 a 2, dels 2 versos, i que vindria a dir, aquesta és la casa de Déu, cal atensar-s'hi, tu que busques la vida, per què temps entrar-hi? És a dir, convida a entrar a la casa de Déu. Digues. D'aquesta peça, potser és de les més emblemàtiques de Sant Pere, del que és la portalada. Després veurem el fris, que és preciós, però aquesta ens va fer molta gràcia perquè es la van encarregar de dir, a veure si érem capaços d'ajudar a veure la interpretació de les lletres. Perquè també s'havien fet propostes diferents que no acabaven de quadrar, el text veies que la frase quedava estranya, i llavors vam descobrir que, us dèiem, la manera de fer aquesta de les lletres amunt i avall, i si us fixeu en les de sota, concretament l'última línia, fixeu-vos que és tremenda, fins que no vam saber el que deia, perquè les lletres estan posades d'aquí cap allà, ara una, ara dues, una C, veieu la C i la U? Bueno, V baixa i C, V baixa C, la veieu aquí? Doncs s'ha de llegir de baix a dalt, C1, perquè la V baixa és una U llatina, cur, per què? La H amb una I a sobre, ic, per què aquí? I després intrare, fixeu-vos com l'escriu, la I, la N a sobre, la T, la R, la A,
Ho veieu? Realment, una marejada fins que no vam trobar-ho, doncs realment va ser... És un goig quan al final acabes dient caram, goig el que diu, i tot quadra. Bé, hem de posar una mica de gas, si no, sí. estarem aquí. També és veritat. Tenim la primera. Un altre exemple d'una mà beneint, com aquesta, que està parlada, Sant Martí de Parlada, segurament, al Centre d'Interpretació Turística. És una mà que tenien allà, trobada fa temps, i la tenien allà com alguna cosa que semblava, si us fixeu, amb aquestes pastilles que té... Aquesta mena de pastilles que té això... Ai, ara s'ha perdut. Bé, és igual. Semblaven aquests jeroglífics egipcis, aquí, i un dia, anant per allà, amb Antoni pregunten, i això, sembla que és una peça del segle X, segle X i tal, i diu, no, això és del... De l'any 1208. 1208. I diu, com ho saps? Quina precisió. Quina precisió. És que ho posa allà. És que ho posa. El que la gent havia confós amb dibuixos eren lletres. Aquí teniu la M, el 200, el 8, 1208. I a més el mes i tot. El mes de març, per tant, el mes i tot, posava, per tant, més precís això ja, impossible. Per tant, aquelles coses que fins que no te les mires a vegades costa. Aquí us he posat a la dreta aquestes imatges per fer un petit apunt de dir que aquest símbol de la benedicció llatina que hi ha en el Crist de tabull i totes les imatges de Crist a majestat, en realitat és un préstec, com moltíssimes coses de la imatgeria cristiana, és un préstec pagà del déu Sabaci. Aquí tenim una peça d'Empúries, en la qual podeu veure que ja està beneint amb la benedicció llatina, i una mà Pantea, que es diu, que també és dedicada al culte Sabaci, que era un culte iniciàtic, en el qual venia de l'est, venia de Frígia, i que prometia també una vida més enllà. És aquell moment en què l'Imperi Romà entra en totes aquestes religions orientals, com el cristianisme, no oblidem, i que va triomfar el cristianisme però va agafar molts elements iconogràfics d'altres religions. O sigui que si avui seríem sabacis si hagués triomfat aquesta religió sabàcia, que podria haver passat, però va guanyar el cristianisme i som cristians. O sigui que els préstecs eren mutus i molt habituals en aquesta iconografia antiga. Vinga, avancem. Aquest és l'Agnus Dei, que tenim a sota de la portalada. Fixeu-vos aquest denticulat i la lletra ben clara, Agnus Dei. Dic això del denticulat perquè l'anirem veient. Aquí no ens entretindrem, i aquí tenim segurament la peça millor conservada d'aquest frontal del mes de Cabestany, en la qual tenim una peça que més ens dona el mòdul, ens dona l'alçada real d'aquest fris i una amplada que devia variar en altres casos. I tenim l'imatge de Crist, fixeu-vos, amb la creu nimbada i amb aquesta mena també de daus que la decoren, i aquí tenim els pescadors, entre els quals hi ha Pere, per això estem a Sant Pere, que aquí li diu, tu seràs Pere, que es deia Simó, recordeu, i aquí tenim la inscripció, a més que en el llibre que porta Crist hi posa Pax Vobis, és a dir, la pau sigui amb vosaltres, i aquí la inscripció de dalt que posa quan el Senyor es va aparèixer als seus deixebles al mar. Per tant, una de les escenes de la vida de Crist que n'hi hauria bastantes més i que s'han perdut. Què més sabem? Doncs poquíssima cosa més. Això que veieu és un fragment molt petit d'un altre fris, d'un altre fragment d'aquest fris, en el qual trobem a trobar la imatge de Crist, perquè tenim la creu nimbada, un personatge que està amb els palmells de la mà endavant i aquí posar Pax. Per tant, pau. I un altre que també està absolutament perdut, però que també té un fragment de creu nimbada que pertanyeria a una altra escena d'aquesta teoria de Crist. Per tant, sempre que veiem la creu nimbada vol dir que, evidentment, de Crist només n'hi ha un, era una altra escena repetida amb una altra d'aquestes escenes típiques de la vida de Crist. Què tenim més elements? Doncs, per exemple, aquest caparró preciós que tenim un personatge amb aquells ulls, recordeu aquells ulls que hem vist al principi en forma d'ametlla, que això està en els dipòsits de Girona, a Pedret, i que aquest, per exemple, vam poder identificar com una peça també de la portalada del mes de Cabestany, o aquest cap de lleó esplèndid, que segurament també feia un cert relleu a dintre de l'escena. Aquí tornem a trobar aquests dibuixos d'en Traiter, de la seva Traiter, que ell també va veure encara moltes peces. Aquí tenim alguns elements. Recordeu aquest arc que hem vist en una de les cases de Selva de Mar, molt similar. Una altra escena amb aquesta creu nimbada i aquestes mans
en frontal, i aquí a més ens diu en Casa Calambó, Selva de Mar. Per tant, aquest a més la va veure al lloc on la tenien. I aquí tenim una altra que no diu res més i sembla també això, un palau o una església que estava formant un relleu, un baix relleu, possiblement també incorporat com una escena a la façana de Mestre Cabestany. I aquí tenim aquests frisos horitzontals que dividien les escenes amb una sèrie de llegendes, amb una lletra romànica preciosa de mitjans del segle XII. Fixeu-vos quina elegància que té aquesta lletra, aquí la veiem encara més bé amb aquest calc, i que tenim, malauradament, molt fragmentada i que costa trobar-li un sentit, perquè són trossos partits i així. Només perquè veieu una cosa similar, us he posat un paral·lel. Això és el carner, les tombes dels abats de Sant Esteve de Banyoles, que això seria més o menys coetani, un estil aquest romànic molt similar. Això és la tomba de l'abat Ricard de Banyoles del 1150, per tant, una cosa, aquesta encara és una majúscula més elegant, més potent, la de Sant Pere, i aquí tenim el tercer fragment. Aquí ens passa com aquella que hem dit abans, de la tomba de Tassi. Aquesta s'ha perdut, està la foto a l'Arxiu Mas, però coses que passen, una altra peça extraviada, però com a mínim fotografiada. I aquí el fragment més llarg, i que tot plegat van fer un intent de fer-hi buscar-hi una lectura possible, molt difícil, i posant la successió de les tres peces ens venia a dir alguna cosa com vas obrir, sobresurten, escassos servents tenen tanta cura, tenen cura dels pròcers, i ajagut el rei amb 12, que junt renta l'aigua, m'enganya, i ve a saber què més. Alguns experts diuen que això pot ser una escena que parla de les bodes de Canà, el primer miracle de Crist, i està parlant dels servents, de l'aigua que renta, que es converteix en vi. És una possibilitat, però hi ha el que hi ha. I, finalment, una mica, això són les troballes genuïnes de la nostra recerca, que vam córrer casa per casa de Selva de Mar i de Port de la Selva, i aquesta, de fet aquesta és pública perquè es veu a la fonda Vives de Selva de Mar, aquesta no s'amaguen, i tenen dos fragments que donen aquest Principi i Amussa, que aquesta, com dic, no té cap problema perquè es vegi, però, en canvi, aquestes altres sí que ja les vam haver d'anar a buscar a les cases de les privats, perquè també teníem una espia a Selva de Mar que ens anava dient, allà em sembla que en tenen una, pum, anàvem cap allà. Sempre va bé tenir un infiltrat, sempre va molt bé. I aquí també és molt divertit perquè vam poder acabar posant, perquè vam dir, ostres, a la gent que tenia les pedres, diu, penso que tinc una pedra allà, és del meu avi. Esclar, deies, home, com a mínim, poseu-lo cobert, perquè està agafant fongs, està degradant, i perquè es pensava que els ja vam aprendre, van dir, nosaltres ho hem documentat i prou, això ja és la Generalitat que hauria de fer-ho. I bueno, total. I van dir, bueno, i llavors què voleu fer? Voleu sortir, com que teniu la pedra? Ostres, si ens la prenen, i van dir, mira, farem psicologia inversa. Van dir, mira, la seva veïna vol sortir, vostè mateixa. Si la veïna surt, jo també. I així van aconseguir que sortissin tots. Que sortissin a Calçavis, a Can Maranges, i tots van anar dient que volien sortir al llibre. Per tant, ara sabem exactament d'on ve cada pedra, i per tant aquí tenim. Perquè la primera proposta que els hi fèiem era de dir, si voleu, per evitar-vos problemes, que no n'hi han d'haver de problemes. Deixar-lo a l'anonimat, no? Doncs hi podem posar col·lecció particular, i ja està. Però després, com diu en Quim, diu, però mira, al costat han posat que la tenen allà, i a partir d'aquí va ser una reacció en cadena molt maco, perquè la veritat és que van ser molt amables, i ho hem de dir des d'aquí, no sé si algú potser és aquí mateix, podria ser, doncs ens van obrir les portes. Però bé, el problema que tenim amb això és el mateix, són fragments inconnexes que costa molt de llegir. Aquí tenim una mina tradita, fixeu-vos, aquest romànic amb la lletra a dins, aquests jocs que fan en aquest moment, amb una majúscula preciosa, que traduïm per límina tradita, que vol dir la porta, esplèndida Petri, segurament parlant de Sant Pere, a Petri altre cop, però clar, amb això podem fer poca cosa. Aquí tenim un altre de Can Romà, Crimin, M, Derecomís, i aquesta, que també ens ve de les llibretes del senyor Traiter. Per tant, com podeu veure, una cosa complicada i que nosaltres no hem pogut fer una lectura completa, però sembla que el sentit sí que el podem agafar, que seria més o menys convidar. Entreu a la porta, per la porta de Sant Pere, que us obrirà la porta del cel, d'alguna manera. És a dir, si entres a Sant Pere, te guanyaràs la porta del cel, jugant amb aquesta d'això d'entrar a la basílica i que això t'obri la porta del cel. Per tant, bé, aquest va ser un treball, com podeu veure, bastant distret, bastant divertit. Sabem que n'hi ha alguna més, per algun lloc, no sabem si escrit encara, però
Bé, com a mínim, de no tenir absolutament res escrit de d'ovelles de la portalada, de l'arc principal, tenir això ja és un pas important. I aquí, una mica, el mateix Barratxina va deixar, amb un treball que va fer, on podien situat aquesta escena de Crist apareixent als pescadors, els capitells que tenia, el Sant Pere de Punt Rodó, en fi, i aquí encara falten moltes més, perquè aquestes hi ha 3 peces d'aquestes, aquesta ja l'hem vist, la Dexter Domini, l'Agnus Dei aquí, per tant, és una composició possible, tampoc és l'única possible, podria ser que tots aquests frisos fessin un pany poder rectangular, això no ho sabrem perquè ha quedat, com veieu, molt poca cosa, molt trinxada i a més molt esparsa, molt complex de poder refer una mica d'això. Però bé, com a mínim contents d'arribar fins aquí. Sí. I ara ja per acabar? Sí. Bueno, molt ràpidament, perquè ja veieu que ens apassiona la nostra feina, la nostra recerca, i esteu tan atents que doncs això engresca encara més. Aquesta és una altra peça desapareguda totalment. Aquesta no l'hem sabut trobar, vull dir, l'única cosa que tenim és aquesta fotografia del llibre d'en Botet i Sisó, i basada, feta a partir de la lectura d'en Jeroni Pujades, que en Jeroni Pujades també la va veure. I aleshores aquesta peça, no entrem perquè és molt llarga, si de cas llegirem la traducció, mireu que és bonica, té la gràcia que estava en el castell de Verdera, a Sant Salvador de Verdera, i des d'allà la van treure del castell, que estava sobre la porta, i la van posar en el monestir de Sant Pere. I després del monestir va desaparèixer, en totes aquestes vicissituds que ha explicat en Quim al principi. Per sort, tant en Pujades com després en Botet i Sisó van fer el dibuix i la transcripció. Aleshores, exacte. I si veieu, doncs, parla de quan es va fer la porta en el comte Huc Pons, l'any 1283, i parla de la invasió dels francesos, com va ser derruït el castell, etc. Doncs aleshores... Bàsicament també cal situar-se i dir que Sant Pere de Roda era una mica el monestir preferit dels comtes d'Empúries, mentre que el senyor de Peralada feia més el joc al comte de Barcelona i feia una mica la pinça d'aquesta manera en el comte d'Empúries, que sempre va estar patint moltes pressions per acabar assimilant-lo i no van aconseguir-ho mai fins al segle XVIII, que va continuar. Per tant, també s'explica una mica alguns desastres, algunes destrosses amb aquesta pròpia lluita ja medieval entre els poders del moment. I ja l'última de tot, que no té més. Sí, aquesta és d'allò que diem, de les que queden, aquesta veieu que és una ossera, reaprofitada amb un forat segurament per posar-hi oli o vi o alguna cosa. El que és interessant, veieu que el tipus de lletra és molt diferent, aleshores és per dir-vos que en aquest cas, per exemple, no sabem exactament a qui correspon, qui és el nom del mort, està trencada, ja ho veieu, però només pel tipus de lletra nosaltres, per altres paral·lelismes que hem vist, podem situar-la a l'any 1425-1450. Veieu que és una lletra... És un gòtic evolucionat, cursiva. Una minúscula gòtica, que a mi, la veritat, sempre ho diem, en Quim li agrada molt i em posa una miqueta dels nervis. Tots tenim les nostres fílies i fòbies. Molt bé, i una mica fins aquí els que us volíem explicar d'aquest tema de Sant Pere de Roda, que ja veieu que és un tema que fa molt temps que s'hi remena, complex, difícil de tenir més elements, però bueno, sempre van sorgint alguns elements nous que van sumant i encara que sigui per acumulació anem afegint elements en aquesta magnífica portalada que seria de Sant Pere de Roda i que recordo, per exemple, que la Núria Esponellà estava fent la novel·la Darrere els murs quan nosaltres estàvem treballant això i va publicar la novel·la i no ens vam poder comunicar i vaig dir, home, haguessis pogut descriure com a mínim una mica que això tenia unes lletres i que tal i qual, però va ser un xic massa tard. No sé si un dia la revisarà i afegirà aquestes troballes. Perfecte, Mica. Era això, gràcies. Doncs moltes gràcies. Molt bé, no? Si podíem posar un llibre portàtil està en comptat molt bé. d'Empúries. Teniu alguna pregunta? Una pregunta com vulgueu. Endavant. Bueno, s'ha admirable perquè això és una feina de detectivos. És que no tenim res a fer i... Clar, hi ha una cosa que m'ha sorprès, no només ja ho coneixia, que las iglesias, o sigui, que tienen nada a estudiar. Y el pasado que se va a donar, de forma de selva, també s'utilitza per la Sagrera i coses així. Però, esclar, dius, és que aquesta família de Sardanach no tindria cap problema de l'art. A veure, això és un expoli. Sí, i eren conscients.